N'han sentit parlar mai d'espart in vitro. Sí, però això és diferent. Vostres no saben res. Si bé l'obra original es va escriure l'any 1974, l'argument de sense paga ningú paga és ara tan actual com ho era aleshores. Les històries aquesta de que gent en crisi, gent sense dos bé, gent que no va pagar hipoteca, no va pagar el lloguer, no va pagar el llum, se'n va al supermercat, els han pujat el preu i se cremen i acaben per dur-se sense escot, sense pagar. Llavors, a partir d'aquí, comença una persecució policial d'aquests pobres veïnats desgraciats que han robat quatre pots de menjar per cans, o sigui, una cosa miserable, però tota la policia se posa a les totes i la Guàrdia Civil i els encalcen, i és un joc de persecució molt còmic, però al mateix temps molt crític contra un poc el poder i contra la pressió en el proletariat. Set actors representen tots els personatges que donen vida a aquest vodevil contemporani ple de gags humorístics i situacions surrealistes. L'espectacle original de Dario Fo i adaptat per Estudi Zero Teatre arriba aquest divendres al Teatre Sants, on romandrà durant els pròxims 3 caps de setmana. Què passa? Què passa? Ai, perquè ha romput aigües! Home, que vinc a treure el hospital! Vinga, vinga! Jo vos l'acompanyo, si vinc amb vosaltres! Tu queda't aquí, que això és cosa de dones! Agafa un pedaç i torca tot això! Vinga, segur que això són coses d'homes!